Europa i Peralada s'han enfrontat amb l'objectiu de trencar les males ratxes que portaven i tornar al play-off. Els escapulats han sortit molt intensos i en els primers 10 minuts han tingut un parell d'ocasions per marcar. No obstant, ha estat el Peralada el que s'ha avançat quan al minut 19 Jaume Duran ha aprofitat una segona jugada per superar Rafa Leo. Els de l'Empordà han perdonat el segon i abans d'arribar al descans, l'àrbitre ha xiulat un penal dubtós sobre Javi Sánchez que Javi Lara ha transformat per empatar el partit. L'entrenador visitant, Nacho Castro, ha estat expulsat per protestar la jugada del penal i al final del partit s'ha mostrat molt crític amb l'arbitratge. Me voy con una sensación de impotencia, lo mismo que mis chicos. Creo que hemos hecho un esfuerzo muy grande, pero bueno, somos un pueblo humilde, de 1000 habitantes, y hoy nos han faltado el respeto. Entonces, contra esas cosas que no puedes controlar, pues no puedes jugar. Creo que lo de hoy, la jugada del penalti, es en un partido que tienes controlado, que con 0-1 incluso tienes 2 opciones de gol ante un muy buen equipo. Ha cambiado la dinámica del partido. Creo que el árbitro pues, le ha dado 3 puntos al Europa hoy y nosotros nos marchamos para Peralada pues, con la sensación esa de impotencia. A la represa, l'Europa ha sortit amb l'objectiu de trencar l'empat i ho ha aconseguit en un córner que Javi Sánchez ha enviat al fons de la porteria. Els gironins han vist com encara se'ls complicava més el partit amb l'expulsió d'Ignasi Pastor en vermell de directe. Molt important perquè trencàvem una dinàmica que començava a ser preocupant. No pel lloc, perquè no havíem estat tan malament als altres partits, però sí per errades puntuals. I jo crec que avui ha sigut un dels partits més complets a casa. El resultat normal hagués estat bastant més avoltat que un 2-1. L'equip ha fet moltes coses bé contra un equip que ha estat 8 o 9 o 10 jornades líder i avui ha semblat un equip inferior, bastant inferior a nosaltres, en 10 i en 11. I bueno, ens hem trobat amb un gol en contra que podia aixecar fantasmes un altre cop i que la gent dubtés i tal, però l'equip ha anat a dalt i ha aixecat un partit per primer cop a la temporada, crec, i d'una manera brillant. Els gols de Javi Lara i Javi Sánchez han permès a l'Europa remuntar un partit i sumar una victòria que els permet col·locar-se quarts. El Peralada suma la 6a jornada consecutiva sense guanyar i es manté a la zona mitja.